Una mica sense perdre el context aquest que plantejava l'Oriol, de realment un document molt obert, sense voler ser un document cap crític ni sense voler suplir unes mancances i sobretot sense voler pretendre donar una resposta a totes les necessitats que tingui la Cultura Badalona ara mateix. Això pensem que ho ha de fer el pla estratègic. Estem pensant a curt termini, als propers 4 anys, i per això hem titulat una mica aquest document de la cultura aparador a la cultura de participació, entenent una mica aquest pas entre el que pot ser la cultura que es limita a programar i fer una oferta i una cosa molt sense continuïtat, sense implicació, sense crear xarxa o volent que creï més xarxa en la societat, en les entitats, en la societat civil, i per això hem plantejat aquest document com un pas, com voler passar de la